Jo, la Mare de Déu de Canòlic, és que no sé si ho he viscut molt a la meva família i amb el que abans es feia, la portem a dintre sempre, perquè quan jo sempre, Mare de Déu Canòlic, ajudeu-nos quan passa alguna cosa, no sé, sembla que ens ha de protegir i ens protegeix. S'ha vist moltes vegades que dius això. Hem tingut la Mare de Déu de Canòlic i ens ha ajudat. Pues jo també vaig començar a pujar a Canòlic als 7 anys, a peu, amb el meu pare i amb colles. Sempre anàvem amb colles i també ens quedàvem a dinar a Lligdalt, el que passa que no fèiem les festes que ara es fem. I una devoció. Era una devoció gran perquè a casa mateix, el dia abans de Canòlic, com deia el François, el meu pare, ja pujaven amb una colla a arreglar la casa, perquè hi havia uns llits, hi havia una habitació, uns llits, arreglaven, la netejaven, i és una cosa que me'n recordo, per exemple, era petit, això, hi havia una làmpara, dos làmpares grans dintre de l'església. I a dalt de tot sempre hi havia un niu d'ocells, de moixons, vaja, que diguem aquí. I em feia gràcia que com abans ho havien netejat, però aquells homes ho feien amb devoció. Amb tothom, no ho sé, és que era el màxim per nosaltres, no ho sé, almenys per mi molt. Jo només desitjaria que això continués, que la joventut entrés dintre això d'aquesta devoció que tenim a la Mare de Déu. Jo crec que sí, que continua, sí que deu haver fluixat perquè es pensa diferent o algo així, però no, jo crec que en el fons tots pensem, sobretot que et passi alguna cosa, o així tots tenim la Mare de Déu de Canòlic a dintre. I me'n recordo de quan has dit tu, Cristina, de quin any feia? Sí, que la vam baixar, vam fer una processó, la portàvem així Andes, no ho sé. I no ho sé, i es va fer una gran festa i tot, vull dir, no hi faltava ningú, eh? El poble hi era i no ho sé. Jo crec que és un sentiment, no el puc explicar, però que generalment jo diria que els lauredians la senten tots. Tots, ai, la Mare de Déu de Canòlic, ai, ah, ja ens protegeix. No us preocupeu, que tenim la Mare de Déu de Canòlic, no sé, i cantar amb els gojos, dies després de l'aplec, encara al final de la missa, encara es cantava els gojos de la Mare de Déu. No sé què dir de lo que sentim. Jo només voldria una cosa, que és aquesta festa que se li farà, que hi hagués una gran devoció, però una devoció sincera d'estimar, de demanar-li, d'agrair-li tot el que ha fet pel nostre poble.